un gran diferencial de l'horta respecte a altres hortes que jo he vist és l'esmero i el carinyo en què estan fetes les coses. Tu veus els cavallons de l'horta i són perfectes. I això sols se dona així. I se dona en els llocs en què els llauradors valencians han anat a altres localitats. Perquè s'arrastra, i aquesta forma de treballar s'arrastra, i aquest esmero, i aquesta perfecció, i aquest rigor s'arrastra. Tinc una doble vessant, soc dissenyador gràfic, formo part d'un equip de Gimeno Gràfic, i per una altra banda, des de fa molt de temps, porta un treball personal d'obra plàstica. El meu pare ha sigut llaurador i els meus avis, tota la saga familiar han sigut llauradors de l'Horta Sud. L'Horta m'ha influenciat molt. Els llauradors sempre han sigut molt recicladors, o sigui, no tiraven mai res. Jo recordo en casa m'abuela que les llaunes grans s'utilitzaven com a macetes. En aquest moment, ara estic plantejant-me, seria capaç de traslladar o de transportar de coses que estic fent en escultura en tres dimensions, podria plasmar-ho en dues dimensions i aquests conceptes podria treballar i podria fer obra conjunta de tres i de dues dimensions. Per a mi, l'horta me porta a la infantesa, me porta a l'alegria de viure, a l'aire lliure, a la felicitat. No sé, molt.